Bueno, estic ja sortint d'Angkor Temple. Yes. Yes. No problem. Lynn, what? This one? Yes, this one. Yes. Take the picture. It's good. És una meravella, això, eh? La veritat que no tinc paraules, però jo no m'imagino com han pogut fer això, aquesta meravella, 800 anys enrere, i fet tot a mà, sense màquines. Ho van fer només en 30 anys, imagineu-te. Bueno, aquí teniu una vista més o menys del que és l'Angkor Temple. Estic amb la meva amiga Lynn de Xina, està també molt interessada amb la visita. I bueno, ara ens anirem a un altre temple. Hem estat aquí 3 hores per visitar aquest meravellós temple i bueno, ara agafem un altre cop el tuk-tuk i ens portarà cap a una altra àrea també a veure un temple de l'era Angkor. Ok. Hi. Vinga, fins ara. Adéu.